Molts aficionats als swing catalans no van poder ballar ahir al casino de l'Aliança del Poble Nou. No hi havia lloc. Per Swingon, el Festival de Swing de Barcelona ha atret a tants d'estrangers que els del país han fet tard a inscriure-s'hi. Ja fa 17 anys que funciona de la mà de Lluís Vila. És un festival que reuneix durant 6 dies tota la moguda swing europea aquí a Barcelona. Sobretot això vol dir orquestres, grans balladors internacionals i balladors que venen a aprendre i a ballar i a disfrutar d'aquesta moguda. De festivals com aquest n'hi ha moltes ciutats d'Europa i això ha creat una xarxa per on viatgen els aficionats i els professionals d'aquesta música. La Sònia va començar de ben petita a ballar i l'experiència l'ha portat a ser mestra. No hi ha formació acadèmica, entre tots aprenen i els millors s'hi guanyen la vida. Jo com a professora el que més m'agrada és poder viatjar, poder conèixer gent nova i sempre quan torno a casa sempre porto una miqueta de cada país, de cada ciutat. El fet que hi hagi ara tanta gent ballant ens dona una oportunitat als músics d'aquest estil doncs, de poder treballar amb més ganes, a més molts d'aquí també ballem l'indie hop des de fa anys i és com una droga molt sana. El swing és alegre, fa ganes de ballar i sociabilitza. Els agrada tant que, acabada la programació del festival, han continuat la festa al carrer. Xavier Oller, TV3, Barcelona.